La nostra memòria democràtica, que és la memòria antifranquista, ha estat oblidada durant massa temps. Per què no intentem per una vegada mirar cap a Europa, però no per acceptar les imposicions doctrinàries del neoliberalisme, no per acceptar les retallades salvatges de drets, no per a copiar o per a importar el que suposen retrocessos històrics evidents, sinó per a intentar homologar-nos en un sentit democràtic. Si mirem a Europa i mirem als països que van tindre també l'horror feixista en els anys 30 i els anys 40, veurem com estan prohibits els símbols nazis, com estan prohibits els símbols feixistes. Veurem com s'ha recuperat i s'ha posat en valor tot allò que queda de la lluita antifeixista, de la lluita, per exemple, dels partisans. Veurem com s'educa en valors democràtics a partir del coneixement de la pròpia història, de la història heroica i de la història tràgica, de la història que fa als pobles estar orgullosos dels seus avantpassats i de la història que també fa als pobles estar avergonyits dels seus avantpassats. Però aprendre de les errades. Els pobles que no coneixen la seva història estan condemnats a repetir-la. Nosaltres presentem una proposició de llei que fa una proposta concreta i és preservar els espais de la memòria de la Guerra Civil en territori valencià amb l'inventari, l'estudi, la divulgació, la conservació i l'adequació museística en els casos en què siga possible, que malauradament ja hi ha molts en què això és impossible perquè han estat destruïts, han estat soterrats, han estat adulterats, per tal de posar en relleu la seva vàlua arqueològica i patrimonial, és a dir, el seu valor cultural i també el seu valor educatiu i pedagògic. Al País Valencià tenim un important patrimoni moble i immoble que, per exemple, inclou aeròdroms rurals, trinxeres, búnkers, refugis antiaeris, fortins, etc. Tenim un cas paradigmàtic com és el de la línia XYZ, que va ser construïda el 1938 per l'exèrcit del govern de la República, per l'exèrcit del govern legítim i democràtic, amb la finalitat de defensar la ciutat de València, que durant un temps va ser capital de la República. Recentment hem sabut que el 99% del patrimoni històric de la Guerra Civil al País Valencià careix de tot tipus de protecció. Per això demanem el suport de la resta de grups parlamentaris a una proposta que considerem necessària y perfectamente asumible per todos y per totes. Gracias. Tras la lectura de la exposición de motivos, entenderá que mi grupo no puede apoyar una iniciativa que trata de preservar arqueológica y patrimonialmente unos restos y espacios de la memoria histórica de un país imaginario, pues con la misma razón un día podía venir solicitando que protejamos los restos de la Tierra Media descrita por Tolkien. Señoría, yo al menos resido en un territorio que en su día los demócratas aceptaron se denominara Comunidad Valenciana y por ella y por sus habitantes, por todos, intento trabajar. Si otros siguen empeñados en hacerlo por territorios con otra denominación, adelante. Pero legislatura tras legislatura reciben clarificadoras respuestas del sentir de la mayoría de valencianas y valencianos, que, reitero, viven como yo en la Comunidad Valenciana. Sí que estamos por la preservación de los espacios de la memoria de la Guerra Civil, por diversos motivos, pero para mí el más importante es que nos muestran un pasado que todos debemos recordar para evitar el tener que repetirlo. Por lo tanto, señoría, no podemos apoyar su iniciativa, pues en la medida de las posibilidades económicas llevamos ya años interviniendo en lo solicitado en su propuesta de resolución y ahora, por desgracia, tenemos que ir ralentizando, pero estamos por la labor. Muchas gracias. No deixa de sorprendre'm en la capacitat de fer el ridícul en les seues argumentacions, senyor Ovejero, quan parla de la Tierra Media i del País Imaginari. Que vostè una proposició no de llei que té tant de fons, que és tan important, que vostè, mentre estàvem parlant dels grups de l'oposició, jo el mirava i pegava cabotades de sentiment. Pensava de veritat que anaven a votar-la a favor perquè no trobava cap motiu ni en l'exposició ni en la proposta de resolució per a que feren una altra cosa. Es busque un argument tan ridícul, tan manit, com el del País Imaginari pel fet que utilitzem una denominació que és estatutària, que és històrica, que existia abans que vostès inventaren la Comunitat Valenciana l'any 1982. Que fins i tot recull l'Estatut, és ridícul. Estem parlant de coses serioses. Estem parlant, com dic, de la nostra memòria històrica, democràtica, però també històrica.
Fins i tot apuntat el senyor Soto, que es tracta de recuperar i preservar tots els espais que són testimonis d'aquella guerra fratricida on efectivament s'enfrontaven un bàndol democràtic i un bàndol feixista. Però en qualsevol cas, espanyols i espanyoles, valencians i valencianes, famílies senceres. Hi ha un moviment social de recuperació de la memòria històrica. La gent vol saber. Vol parlar dels testimonis orals que queden, que cada vegada queden menys. Amb els nostres avis, amb els nostres besavis. Vol visitar el que queda de testimoni físic. Vostè mateix diu que hi ha alcaldes o ajuntaments del Partit Popular que ho estan fent. I quin problema tenen vostès, per tant, de votar aquesta resolució? Que parla de la preservació dels espais de la memòria de la Guerra Civil. Ni tan sols és una resolució de part. Vostè no pot objectar ni una coma, i no ho ha fet. Més que dir que ja s'està fent i que la Direcció General de Patrimoni ja està fent. Està fent, però no fa, perquè hi ha altres prioritats pressupostàries, segons vostès diuen. Sí, la ciutat de les arts i les ciències, entre altres. La Fórmula 1. Ixes són les seues prioritats pressupostàries. En Bétera també governa el Partit Popular, veritat? A que sí? En Bétera és on jo he pogut veure l'estat d'abandonament coberta totalment per la brossa d'aquesta línia que vostè diu que s'està posant en valor i recuperant. Per què vostè no aprova una proposta de resolució? Per a instar al Consell a preservar els espais en els casos que siga possible. Jo crec que perquè tenen resavis, perquè es donen per al·ludits, perquè pensen que cada vegada que parlem de la Guerra Civil estem parlant del seu passat, perquè vostès han homenatjat a Fraga, al responsable de l'execució de Julián Grimau, al responsable de l'assassinat mil de cinc obrers en Vitoria, que ara complien 37 anys. Per tot això, vostès tenen mala consciència. I això no li passa a la dreta europea. No li passa a la dreta alemanya. No li passa a la dreta francesa. No li passa a la dreta austríaca. Només que li passa a la dreta espanyola. No li passa ni a la dreta portuguesa. L'altre dia, el primer ministre d'un govern de dretes en Portugal va ser interromput per el públic que cantava Grandola Vila Morena, el himne de la revolució dels clavells. I va tindre reflexos suficients com per a que quan van ser desallotjats aquestes persones... dir que era la millor manera de ser interromput. Perquè fins i tot la dreta de Portugal, la mateixa dreta que fa retalls que fa així la dreta espanyola, té consciència d'on prové el règim democràtic, que és de la revolució popular contra la dictadura feixista. Així, malauradament, el dictador va morir en el llit. Malauradament no va haver ruptura, no va haver trencament, sinó va haver un pacte en el qual les oligarquies polítiques i econòmiques se mantingueren. I malauradament hi ha un partit que sembla que es dona per al·ludit quan es parlen d'aquestes coses perquè és, o es considera a si mateix, hereu d'aquell feixisme que l'any 36 va acabar en la democràcia espanyola. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Gràcies. 7 vots a favor i 8 en contra. Queda rebutjada.